Unió de Pagesos reclama a les administracions que prenguin mesures urgents per tractar els pins afectats per la pedregada de dissabte 1 de juny a les comarques de l'Alt Penedès, l'Anoia i el Bages. La tempesta va malmetre molts boscos de pi i va deixar ferides obertes a molts arbres. Això provoca que aquests arbres siguin més vulnerables a la presència de fongs que els poden acabar matant. Acció Climàtica recomana tallar els arbres afectats per fongs perquè no s'hi pot fer cap tractament i recorda que els propietaris es poden acollir a diversos ajuts per dur a terme aquests treballs.